La Casa Llubià acull fins al proper 30 de setembre l'exposició Perdurar, una mostra que recull l'experiència i el treball de més d'un centenar de dones que, durant les tres primeres setmanes de març de 2018, van participar en feines de restauració dels arrebossats tradicionals en la concessió a Lausana, al poblat de Tangasogo, que es troba al sud de Burkina Faso. Amb l'ajuda d'estris quotidians com una escombreta, una aixada o diferents tipus de pedres, i utilitzant terres i pigments naturals, aquesta tècnica documentada des del segle XVI és un testimoni excepcional de la cultura cassena, reconeguda a la llista indicativa de Patrimoni de la UNESCO. Les dones cassena duen a terme aquest treball periòdicament i converteixen una necessitat que la modernitat descuida, com és el manteniment de les nostres edificacions en una mostra d'art col·lectiu fet en comunitat i solidaritat entre les famílies veïnes. El projecte de restauració de Burkina Faso ha estat impulsat per l'arquitecte Albert Faus i el ceramista Toni Comella, sota el comissariat de Carlos Quintans, fotografies d'Anna Mas i el suport del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. La mostra, organitzada pel Centre Obert d'Arquitectes de les Comarques Centrals, es pot visitar lliurement de dimecres a dissabte de 6 a 2:15 a la Casa Llubià, fins al 30 de setembre.